Bé, abans que res, agrair al Fòrum Vives, al comissionat, la comissionada pel plurilingüisme, al Servei de Llengua Catalana, que m'hagin convidat en aquesta sessió una jornada sobre intercomprensió lingüística a l'ensenyament superior, que bé, ja tocava que es fes aquí a Barcelona. Jo trobo que feia falta. En principi se'm va encomanar que parlés d'això, una mica de la intercomprensió a la meva universitat, la Universitat Pompeu Fabra, i això faré. Abans que res, però, vull dir que, no sé, segurament que no hem fet tantes coses a la Universitat Pompeu Fabra, almenys en el IU, l'Institut de Lingüística Aplicada, i el Departament de Filologia, perdó, de Traducció i de Ciències del Llenguatge, que és on treballo, com altres companys de l'Autònoma o de la Universitat de Barcelona aquest matí. El que passa és això, que nosaltres no som un departament de francès, i clar, això ja marca molt, és a dir, el fet de no ser un departament de francès en el món de la intercomprensió lingüística marca molt. Després, l'altra qüestió és que jo més aviat vinc de l'altra banda, d'aquesta d'Eurocom-ROM, que clar, la majoria de gent venia més d'Eurom, Eurom o Galatea, Galanet, i queda una mica així. De totes maneres, no sé, he de dir que això del departament de francès és curiós amb la intercomprensió. La primera visió que vaig tenir, jo era un professor que més o menys els meus interessos de recerca anaven per la banda de la variació lingüística del català, la dialectometria, la descripció com a molt fonològica, morfofonològica del català, i després un dia de cop i volta el Til Stigman em va plantejar si volia fer la versió catalana de l'Eurocom-ROM, i no n'havia sentit a parlar mai, ni d'intercomprensió ni de l'Eurocom-ROM. M'ho vaig estar mirant i li vaig dir que sí de seguida. Va ser un projecte que em va encantar d'entrada, perquè trobava que era la cosa més adient. És a dir, pensava que havíem arribat a un punt en què això que perquè la comunitat humana es pugui comunicar algú ha de deixar de parlar la seva llengua per parlar-la d'una altra perquè és més potent, doncs ja no tocava. I pensava que la intercomprensió podia ser una via per intentar millorar aquesta situació, és a dir, canviar una mica el punt de vista. I li vaig dir que sí i m'hi vaig posar. Quan vaig conèixer el món de la intercomprensió, vaig pensar això. No sé si eren professors de francès o no, però vaig pensar que són romanistes, perquè clar, el Klein, el Stigman, tots eren romanistes, grans, i penso, el que passa és que estan pensant que això se'ls acaba el xiringuito del francès, perquè ja ningú no estudia francès i ara es busquen alguna cosa per anar tirant endavant. Bé, no sé, no té cap importància això, però jo beneïda sigui aquesta idea de buscar-se un xiringuito, perquè crec que aquest xiringuito val molt la pena. Per tant, jo em vaig dedicar una mica a això de la intercomprensió i ara us parlaré del que hem fet a la Universitat Pompeu Fabra, sobretot des d'aquesta perspectiva. Ja us dic, la perspectiva de l'Institut de Lingüística Aplicada, el Departament de Traducció i Ciències del Llenguatge, la Facultat de Traducció, una mica el CEQUIT també, les coses que hem fet allà. Per tant, bàsicament parlaré de 4 punts bàsics. D'una banda, de l'elaboració de materials i de cursos per treballar la intercomprensió, bàsicament Eurocom-ROM i IC4, formacions que hem fet o cursos en intercomprensió a la universitat de cara a potenciar el coneixement de les llengües romàniques per part bàsicament dels nostres estudiants. Un tercer punt serà molt ràpid, estratègies d'intercomprensió per aprendre català, és a dir, centrades només en una llengua, però per gent que tenia coneixements d'altres llengües romàniques i venia a la universitat. I finalment una mica parlaré sobre la recerca en intercomprensió que estem fent actualment. Bé, pel que fa a l'elaboració de materials, el primer que hem de parlar és de l'Eurocom-ROM. Bé, com que la majoria ja el coneixeu, això ho passaré molt, és a dir, simplement és un mètode d'aprenentatge intercomprensiu, per tant vol dir simultani de llengües romàniques, forma part d'un projecte més ampli, on hi havia, diguem-ne, una branca per les llengües eslaves i una altra per les llengües germàniques. La de les llengües germàniques ha tirat força endavant, la de les eslaves em sembla que està bastant aturada i no sé si la cosa tirarà endavant, però vaja, en principi era aquest projecte comú. Em van fer amb la companya Pilar Estalric la versió catalana i després, al cap d'un any, amb Ernesto Martín Peris, la versió
castellana d'Eurocom ROM. Bàsicament hem utilitzat com a base aquests materials per tots els cursos d'intercomprensió que hem anat fent a la universitat. Si d'alguna cosa... A veure, l'enfocament d'Eurocom, si el coneixeu una mica, és, diríem, que un enfocament molt més gramatical, molt menys didàctic que altres mètodes. Jo la veritat que encara que he treballat això i me'l conec bé, doncs actualment amb una assignatura que faig en el grau de llengües aplicades i de la qual parlaré després, els meus estudiants, llàstima que ara no n'hi ha cap, aquest matí n'hi havia algun, doncs saben que jo els hi venc Eurom 5, que ara es pot trobar, i abans Eurom 4 era difícil de trobar, però Eurom 5 és fàcil de trobar, els hi venc coses de Galatea, és a dir, que no estic casat amb cap dels mètodes, per tant, em sento molt lliure en aquest sentit. Però si alguna cosa voldria destacar d'Eurocom és el treball de sistematització d'estratègies, almenys des d'aquest punt de vista més gramatical, de cara a la comprensió de textos en altres llengües romàniques. Tothom més o menys coneix això de la sistematització aquesta dels 7 sedassos, amb la imatge aquella que ven sempre el Till Stigman, que és el millor venedor de productes interlingüístics, i ell amb el buscador d'or que va passant els sedàs. En castellà hi vam haver de posar tamiz, perquè ens deien que això de cedazo ja ningú no sabia què volia dir, el cedazo, i en francès també, em sembla que és tamí, no sé, però vaja. En català funcionava sedàs i era com l'original. Bé, d'aquests 7 sedassos, jo si n'hagués de potenciar alguns serien aquests, són els més productius. Evidentment que el lèxic internacional o el lèxic panromànic són importants, però això ja ens ve donat, és a dir, si el lèxic panromànic el pots reconèixer, doncs ja el tens, no és de fer res. En canvi, sí que s'ha de treballar una mica certs aspectes, sobretot, jo diria que relacionats amb aquests 2 sedassos, amb el de les correspondències fòniques, és a dir, que ens permeten arribar a reconèixer paraules que en principi eren iguals, però que per l'evolució diferent de les llengües en els anys han donat com a resultat paraules que són poc reconeixibles. El mateix passaria amb els elements morfosintàctics, sobretot si t'has d'enfrontar a textos en romanès, doncs has de tenir alguna noció de què passa amb els articles. No cal que, evidentment, que sàpigues com funciona el sistema d'articles del romanès, però almenys reconèixer què passa amb els articles, que de vegades van al darrere o van al davant. Per nosaltres, perdó, se'm queda la boca seca. Per nosaltres el fet que un clític pronominal vagi a l'esquerra o a la dreta no és cap problema, és a dir, el vull comprar o vull comprar-lo, no passa res. Clar, en canvi que un article pugui anar a l'esquerra o pugui anar a la dreta, això ja sí que ens trenca molts més els esquemes, en canvi és un altre clític, per tant seria molt semblant. Però bé, és a dir que els dos sedassos aquests, el de les correspondències fòniques i el dels elements morfosintàctics, són importants de treballar. Només un exemple que jo poso sempre, clar, hi ha moltes coses que són molt semblants entre les llengües romàniques, no hi tenim això de l'aigua, l'agua, el francès és un altre cas, però el deixem estar de moment, aqua, aiga, agua, però clar, arribes al romanès i trobes amb això d'apa. Bé, doncs es tracta de treballar textos en què apareguin qüestions d'aquest tipus, és a dir, perquè l'estudiant pugui muntar-se una mena d'hipòtesi gramatical que digui, home, quan en romanès tingui, per exemple, algun so d'aquests labials, doncs a la millor en una altra llengua romànica el que tindré serà un so velar, i si alguna paraula apareix amb un element labial, doncs podria fer aquesta prova. Per tant, si llavors em trobo amb una cosa d'aquest tipus, diu, home, no sé, això de fantàstic, podria ser el txell, no sé què vol dir, però patro, diu, home, a veure si patro hi poso una velar aquí en lloc d'una labial, al principi. Doncs llavors, clar, és a dir, si aquí al principi de patro en lloc d'aquesta labial hi poso una velar, una Q, una G, què passa? Llavors, doncs, home, ja tinc això d'aquí, evidentment que aquest patro seria un
4, un 4 i ja podries... És a dir que a partir d'aquí, abans en sortia, però per exemple limba, doncs clar, si poso lingua o linga, alguna cosa d'aquest tipus. És a dir que aquest sedàs de les correspondències fòniques jo crec que sí que funciona. El de les grafies, en alguns casos, no són gaires casos, però alguns poden funcionar. És a dir que té una certa importància en aquest sentit el treball de l'Eurocom-ROM. Però deixem-ho estar i continuem. L'altra cosa que hem fet allà és col·laborar amb la Universitat de Toulouse, amb el PEIRE, tothom aquí els que treballeu amb intercomprensió coneixeu bé, el PEIRE Escuder, ell era el cap organitzador d'aquest curs IC4+. Això del plus, ja veureu per què, com veureu això és un curs que pretenia, en realitat formava part, i forma part encara, perquè encara no s'ha acabat, d'un projecte lingüístic més ample per promoure el coneixement de les llengües que es parlen en aquesta cosa que no sé si coneixeu però que es diu Euroregió Pirineus Mediterrània. És una mena d'entitat intraestatal que està formada per aquestes 4 regions, el Midi-Pyrénées, el Languedoc-Roussillon, Catalunya i les Illes. Hi havia també Aragó, però al final no, això es veu que no ha quallat. Però bé, es tractava de fer cursos, formacions, materials per promocionar el coneixement entre els estudiants de totes les universitats d'aquest àmbit perquè coneguessin les llengües de l'àmbit. Per tant, les llengües de l'àmbit quines eren? Doncs el castellà, el català, l'occità i el francès. El que nosaltres pensàvem és que per un estudiant occità, més o menys, potser segurament no coneixia ni l'occità, per tant, el francès sí que el coneixia, però podia tenir interès treballar l'espanyol i el català, però per un estudiant de Barcelona que segurament potser també havia estudiat una mica de francès, clar, l'única llengua que li posàvem a l'abast era l'occità, era molt poc. Llavors vam posar-hi aquest plus, perquè l'entitat no podia pagar, diguem-ne, no podia promoure la comprensió de llengües que no fossin de l'àrea, però bé, llavors nosaltres hi posàvem l'italià i el portuguès, per això hi havia aquest plus. És a dir, que en lloc de 4 llengües es treballaven 6 llengües. Aquest Eurocampus està format, ells el ven així com, clar, imagineu-vos un campus amb 87 centres d'educació superior, amb 500.000 estudiants, 45.000 investigadors, és a dir, un àmbit. En realitat hi ha algunes coses d'aquest campus que funcionen, però no gaires. Per desgràcia, suposo que algun dia, potser si els polítics s'hi posen més, doncs potser funcionaran més coses. Però el curs, la veritat és que l'IC4 el vam programar, el vam tirar endavant. Jo d'aquest curs hi havia informació. En destacaria alguna qüestió metodològica que és important, i és que els textos, a part d'intentar buscar textos amb una dificultat creixent, que això sempre s'intenta, però el vam treballar també molt des del punt de vista de el que en diem palanques. Això, palanca, en occità i en algunes zones del català és molt normal, però no és una palanca d'aquesta, sinó que és una palanca en el sentit de passarel·la, de pont que et portes, en lloc de passarel·les en diem palanques. Però bé, intentàvem que en cada un dels textos hi haguessin palanques d'aquest tipus, és a dir, per exemple, treballar la palatalització de les oclusives en situació inicial en francès, treballar la palatalització de les L's en català, treballar la caiguda d'N, és a dir, diferents processos fonològics que de vegades poden crear problemes de comprensió en els textos. Per tant, en cada text treballàvem 2 o 3 palanques d'aquest tipus, és a dir, buscàvem textos on hi haguessin unitats lèxiques en què sortís això i d'una dificultat creixent. Aquesta part era interessant, almenys el que ens va costar de buscar els textos aquests i treballar-los, jo crec que era interessant. També hi havia aspectes morfològics que es treballaven en cada un dels textos, evidentment. I després una altra part és que els textos sempre partíem d'un text bàsic, que normalment era en francès, i a partir d'aquí en fèiem versions en les altres llengües romàniques, però amb unes versions que intentaven ser molt traduccions literals, que estiguessin ben acabades, però buscant les paraules
més semblants entre si i no buscant girs que de vegades els traductors poden fer. A l'hora de treballar aquests textos a classe, doncs el que fèiem és que repartíem els textos entre els estudiants, és a dir, l'estudiant que coneixia alguna de les llengües doncs, li donàvem el text d'una altra de les llengües, així tothom podia treballar alhora i al final posàvem els resultats en comú. En el fons aquests cursos, aquest era un exemple de text, per exemple, sempre tenien el títol del text en totes les llengües, però després cada un treballava una de les versions en occità, en italià, en francès, en portuguès. D'aquests cursos d'IC4 se'n va fer un en cada un d'aquests llocs. El primer es va fer a Toulouse, després en van fer una a Barcelona, un altre a Perpinyà i un altre a Palma. Després ja es va acabar i sembla que en algun moment això es tornarà a revifar perquè la finalitat és que doncs, els estudiants que vulguin tenir o que vulguin fer mobilitat entre les diferents universitats del campus, del Eurocampus aquest, doncs, puguin conèixer una mica les altres llengües. Bé, el segon punt del que volia parlar és la formació en intercomprensió que es fa a la Universitat Pompeu Fabra. Aquí hi ha una cosa bàsica que és una assignatura que tenim en el grau de llengües aplicades. Quan es va fer aquest grau, suposo que fa uns 10 anys més o menys que funciona, doncs es va plantejar la necessitat de tenir, això s'ha desmarxat una mica, és a dir, és un grau de llengües aplicades, el curs en què es fa l'assignatura és quart, el nombre de crèdits europeus són 4 crèdits i és una assignatura obligatòria, és a dir, que en principi tots els estudiants que fan llengües aplicades quan fan quart passen per aquesta assignatura. La finalitat de l'assignatura d'una banda és que ells facin, que coneguin a la pròpia pell el que és la intercomprensió. La majoria d'estudiants actualment coneixen alguna de les altres llengües romàniques, és a dir, coneixen francès, italià o portuguès, només d'una, normalment, perquè tots han estudiat anglès o alemany o a vegades xinès, però de llengües romàniques no gaire, i la majoria, evidentment, tret del cas que ara se sol donar algun any que tinguem algun estudiant romanès, ningú no coneix romanès. Per tant, el romanès ens permet fer intercomprensió juntament amb les altres 4 llengües. A part d'aquest treball, diguem-ne, de viure en la pròpia pell, que és la intercomprensió, també hi ha un treball molt important que coneguin els conceptes bàsics relacionats amb la intercomprensió, la metodologia o els diferents mètodes que hi ha sobre la intercomprensió, els diferents punts de vista. Tot això en 3 mesos, es fa una mica ràpid, però es fa. I al final, una part de l'avaluació important és que ells han d'elaborar una unitat didàctica pensada per a estudiants de primer o de segon d'ESO, en el sentit del que seria l'euromania, allò que deien abans de la intercomprensió integrada. És a dir, agafem una unitat, ells trien la unitat de ciències socials, de ciències naturals, del que sigui, i es tracta que amb textos en romanès, en italià, en francès, el que sigui, muntin aquesta unitat per a estudiants de primer o de segon d'ESO. Això després, diguem-ne, en relació amb ensenyament, doncs el que intentem és que aquestes unitats que fan els estudiants les puguin aprofitar després les escoles aquestes 80 o 90 escoles que a Catalunya fan euromania, que fan intercomprensió integrada, bàsicament a primària, però també ja us dic a secundària. Aquí hi ha les mostres, però no tindrem temps, veritat. Endavant. Quants? 4. Bé, a part d'aquesta assignatura en el grau de llengües aplicades, hem fet a la Universitat Pompeu Fabra en els cursos d'estiu un parell de cops o 3 cursos d'intercomprensió basats en l'Eurocom. A partir dels materials d'Eurocom hem muntat nous materials, però sempre intentant treballar els diferents sedassos de l'Eurocom. El curs en deien així, com ser multilingüe, estratègies per comprendre les altres llengües romàniques, una cosa d'aquest tipus. El curs va funcionar molt bé, és a dir, els estudiants estaven contents, però els cursos d'estiu, quan es van acabar els crèdits de lliure elecció, també van
sofrir una davallada important i vaja, la qüestió és que al final després es va deixar de fer. Després un dels anys, com que ja fèiem l'IC4, que era un substitut d'això, doncs tampoc ja... I ara últimament la veritat és que no l'hem tornat a plantejar, perquè... És a dir, la Universitat Pompeu Fabra, com totes les universitats, tenen molt clar que això del plurilingüisme va endavant, però és un plurilingüisme d'anglès, castellà i alguna cosa i el català perquè toca. De vegades tens aquesta idea, és a dir, una ideologia més plurilingüe que això és que no hi és, simplement no sé si servirà perquè els estudiants puguin llegir textos en aquestes llengües romàniques, però almenys perquè tinguin una visió una mica diferent del que corre moltes vegades al món de la idea d'anglès i la meva llengua i ja està, doncs crec que és positiu aquesta metodologia, però vaja. Bé, què més? El que hem fet també és utilitzar una part de les estratègies d'intercomprensió per fer un accés o facilitar un accés més ràpid a la comprensió del català per a algun dels col·lectius. Bàsicament, i a partir d'encàrrecs del CEQUIT, que és el Centre per la Qualitat i la Innovació Docent de la Universitat Pompeu Fabra, hem muntat un parell o tres de vegades aquest curs adreçat a professors o investigadors de la universitat que quan arriben a la universitat necessiten un bany molt ràpid per comprendre quatre coses i poder entendre textos en català amb força facilitat. I el curs era aquest, és a dir, es tractava a partir de característiques del català, és a dir, determinades relacions entre elements, donar-los unes pautes perquè poguessin accedir amb rapidesa a la comprensió de textos en català. Això és el que, en principi, ampliant-ho, s'hauria de promocionar si es vol utilitzar de cara a la formació d'estudiants, allò passavolants que no s'estan gaire temps aquí, però que necessiten tenir una mica de coneixements de català. I finalment ja, sí, per acabar, en recerca sobre intercomprensió tenim algunes tesis en marxa, només us en parlo d'una que trobo que és interessant, aquesta que d'un exestudiant nostre que ara és professor associat a una universitat de Saragossa i que havia estudiat traducció, per tant coneix una mica els sistemes de traducció automàtica i el que es va plantejar és analitzar, comparar per intentar avaluar els sistemes de traducció automàtica, quina relació hi pot haver entre el resultat de la traducció automàtica i el resultat d'un procés d'intercomprensió. És a dir, fixeu-vos que evidentment que els traductors automàtics actualment la majoria ja no es plantegen allò de fer una traducció perfecta. Potser algun dia arribarà, però de moment el que es plantegen és fer una cosa que et pugui ser funcional, és a dir, i per tant és una mica, el resultat del traductor automàtic és una mica com tu quan t'enfrontes a un text des del punt de vista intercomprensiu, que evidentment que no entendràs tot el text, però et pot permetre la comprensió a que arribes del text, tirar endavant i conèixer de què va el text. Llavors aquest estudiant el que fa és comparar aquestes dues coses. Per part nostra també el que fem una mica és, ens interessa últimament a un grup de gent de l'Institut de Lingüística Aplicada, treballar o intentar veure com podem millorar els processos d'intercomprensió oral, perquè la intercomprensió oral és bastant més lenta que la intercomprensió escrita en alguns aspectes. Llavors, a partir de certs principis relacionats amb els universals lingüístics, amb l'estructura sil·làbica, amb certs processos, el que intentem fer és relacionar determinats processos que són particulars de les diferents llengües romàniques, però que potser si els mires per aquest punt de vista dels elements marcats i no marcats de l'estructura sil·làbica dels universals lingüístics fonològics en general, pots arribar a trobar-li una sèrie de semblances, només perquè us feu un cas. Els que sou de francès sabeu de què va això de la liaison. En castellà no n'hi ha de liaison, no té res a veure, però en castellà, com en la majoria
de llengües hi ha una cosa que en diem el procés de resil·labificació, és a dir, que quan una paraula acaba amb una consonant i la següent comença amb una vocal, aquí es reestructura sil·làbicament i passen coses d'aquest tipus. Aquests fenòmens diríem que s'expliquen tots perquè la síl·laba òptima que totes les llengües prefereixen, en principi sembla, és aquesta síl·laba formada per una consonant i una vocal. Quan el francès, després de la S, té un element consonàntic, doncs la S desapareix. En canvi, si té un element vocàlic, doncs llavors resil·labifica. Bé, tenint en compte aquestes estructures, evidentment que no es tracta d'explicar això als estudiants que fan intercomprensió, a no ser que siguin lingüistes, però sí que es tracta de buscar textos en què apareguin fenòmens d'aquest tipus perquè vagin captant aquests fenòmens, com aquell que diu, sense ni adonar-se'n. D'acord? I això seria tot per la meva part. Moltes gràcies i si hi ha algun dubte, doncs... Moltes gràcies, Esteve, per la intervenció i per il·lustrar-nos tot el que des de la Universitat Pompeu Fabra esteu fent i manteniu. De fet, i manteniu. Doncs no sé si hi ha alguna intervenció, alguna pregunta, alguna suggerència que es vulgui fer. No? Jo sí. Jo en tinc una. M'agradaria preguntar-te si heu treballat les qüestions de prosòdia, de ritme, el que... Per exemple, hi ha un mètode en ensenyament de llengües estrangeres, Philippe Martin, des de la Universitat de Toronto, que sempre ha sostingut i ha treballat en gent de diferents mètodes d'intercomprensió. I ell comentava el fet que la prosòdia és bàsica, deia la música de la llengua. I abans de començar a aprendre una llengua estrangera és important que t'iniciïn en aquesta música a la llengua. Heu treballat algun aspecte en intercomprensió o coneixes? No, però sí, jo estic convençut que segur que és molt interessant i s'hauria de treballar. El que passa és que en el nostre grup no hi ha ningú que es dediqui a la prosòdia, tenim allà el departament. Evidentment que tenim gent que algun dia ens hi haurem de posar a col·laborar per treballar-ho en aquest sentit, però que no treballen en intercomprensió, però sí, és evident. Jo recordo l'Elisa Gilbert, no sé si la coneixes. Sí, la Pilar Prieto treballa en intercomprensió, però l'Elisa Gilbert és una noia hawaiana que fa molts anys que corre per aquí, per Catalunya, i que jo la primera vegada que la vaig sentir parlar em pensava que era mallorquina, perquè xerrava mallorquí, però no era hawaiana. I ella sempre ho deia, això, que sí, que si domines l'entonació, la música, és a dir, podies anar i podies parlar. Tu parla en català, però amb l'entonació del grec, i segur que t'entenen. Jo em costava creure-ho, però una mica sí. No, sobretot pel tema de la intercomprensió oral. L'Eugenio Martínez Celdrán, que ha estat assessor nostre, ens deia, per exemple, pel romanès, que sabem que té més d'un 20% del lèxic que és d'origen de llengües eslaves i que és completament opac per nosaltres. Clar, i deia, la intercomprensió a l'escrit és fàcil d'accedir-hi, però passar la intercomprensió d'oral fins i tot per al portuguès, quan no n'has fet mai, és molt complicat per les vocals nasals i per altres fenòmens, i pel romanès també, evidentment. Sí. Això és greu, sí. En una de les trobades aquestes, em sembla que va ser a Toulouse, a Euroforma. No, a Toulouse. Formica era a Venècia. A Toulouse, sí. I al principi, el primer dia, era el primer dia i recordo que les estudiants italianes, perquè eren tots estudiants italianes, volien marxar perquè no en tenien res, sobretot els portuguesos o de les portugueses. I els diuen, els portuguesos... Parleu pensant una mica en intercomprensió i vosaltres, italianes, obriu una mica les orelles perquè si no és italià i anglès la resta ja no existeix. I no, sí, va millorar tot i molt bé. Molt bé. Moltes gràcies, Esteve.